Test epigenòmic per detectar el càncer d'endometri, que es pot fer tant amb mostres que pren el personal mèdic de ginecologia com amb mostres que pren la pròpia dona a casa. I aquest test té una alta sensibilitat de més del 90% i a més, a part de les mostres del ginecòleg, també tenim les automostres que se les pot fer la pròpia dona a casa, que s'insereix a la vagina fins aquí. Es puja aquest raspallet i es fa 5 voltes i quan s'ha acabat es torna a posar el raspallet al seu lloc, es tapa i es pot enviar per correu.